marxem ja, té la cartera preparada. Hem de preparar l'esmorzar. L'esmorzar, sí. Avui hi haurà cua. El meu nom és Núria Fuster i aquest és el meu marit, l'Albert González. L'Albert i jo vivim a Mataró amb la nostra filla, l'Ona. Aquesta és la nostra família. Sol, eh? Mare? Des del principi ho vam tenir molt clar, no? Que si començàvem a sortir era per formar un nucli familiar i per acollir algú dintre del nostre nucli familiar. És una decisió difícil de prendre, perquè nosaltres teníem una certa edat i quan decidim formar una família ho fem des d'un procediment molt raonat. Vam decidir iniciar el procés d'adopció amb el convenciment doncs, que si després venia un fill biològic doncs, tindríem un fill adoptat i un fill biològic, que l'ordre no importava. I de moment doncs, no ha vingut el fill biològic i per tant la integrem la família, l'Albert, jo i l'Ona. Mira, saps què és això? Hola. Els bitllets d'avió? De com vam anar a buscar la Ona. Saps què diuen els xinesos sempre? No. Que hi ha un fil vermell que sempre fa que les persones es trobin. Per això tu i jo teníem un fil vermell, el papa. Ah, és un fil invisible, però hi és. Sí. La Ona és curiosa. És curiosa, és preguntona, és indiscreta. Pregunta molt, moltes coses. I també pregunta sobre el seu origen. Si tu li has parlat sempre d'aquests temes amb normalitat, doncs arriba un dia que sorgeix la pregunta. I sorgeix la pregunta de si ha nascut de la meva panxa, i jo li haig d'explicar doncs, que no ha nascut de la meva panxa, que ha nascut de la panxa d'una senyora de Xina. A qui esperava tota aquesta gent? De veritat? Sí! Jolín! Estava seriosa, eh? Per què? Perquè hi havia molta gent que no coneixia. Perquè veies els globus que havien preparat tots i els miraves. Mira, aquí ballaves. Mira, Ona, com ballaves. Feies així. Feies una ballada. Què fa? Fa. Un, dos. Hem de començar a pensar en la matrícula d'Institut del Teatre. Bona vida, que vestirem. Hem d'anar abrigats. Ona, tu com et dius, Ona, què? Ona Xue. Sí. I Xue què vol dir, Ona? Xue vol dir neu brillant en xinès. Jo tinc Ona Xue González Fuster. Dos cognoms i dos noms. Tinc un nom català i un nom xinès. Clar. No, no hi són, no? Encara? És més cagueta. Vinga, va, tira. Que ja veig al teu costat, va. Vinga. Jo quan vaig arribar aquí a Barcelona vaig
vaig consultar amb el pediatre, vaig dir, mira, és que em passa una cosa, que no puc moure'm de l'habitació on està ella. M'havia de dutxar amb la meva filla, amb la trona davant meu, perquè veiés que no me n'anava, i la cortina oberta, perquè sabés que darrere la cortina hi era jo. Vull dir, era una situació de dependència absoluta. Primer has d'aconseguir aquesta vinculació i després fer el procés a la inversa, desvincular-te una miqueta perquè ella vagi entenent que tu sempre tornaràs, que sempre hi ets i que no passa res, que estarà sempre al seu costat. Ai! Hola, Lala. Que vinc a seure jo. Oh, oh, oh. Hi ha opinions com persones i vam tenir reaccions múltiples. L'adopció va ser la primera opció, degut a que no venia una criatura, però que podia haver vingut. Amb la qual cosa la gent molta deia, doncs, i no vols exaurir totes les possibilitats de tenir un fill? Però nosaltres que ho teníem tan clar, que, i ells ens van veure que ho teníem tan clar, que van fer preguntes, no s'hi van oposar ni molt menys. A l'entorn del que provinc jo, diria que és un entorn a... Jo de vegades el defineixo com una família a la italiana. Sempre estem implicats i veient-nos contínuament. Hi ha molta gent que em diu, vols dir que això no cansa de cada diumenge trobar-nos tots? Jo li dic, és que no ho fem per obligació, ho fem perquè ens ho passem bé. Algú m'ha robat el nen del No, jo vaig veure primer per una finestra de l'aeroport com vas aixecar l'ona així. Bueno, això ho va veure tothom. I però... dic-ho tot, tu et vas emocionar quan vas veure jo? Que... Jo? No, tu no. El veí. Surs el veí. Surs el vídeo amb uns ulls així de vermells. Que... Mentida. És la nostra filla i és la neta dels avis i la meva mare fins a tal punt doncs, que això que un dia em va preguntar quan va néixer l'Ona què li vaig regalar, que no me'n recordo i a la clínica i vaig dir, mare, no... I em va dir, oh, és que no sé, m'havia desaparegut del cap, no, això? I d'alguna manera has de fer l'esforç de fer el procés a la inversa sempre, de dir, no, és que d'això n'hem de parlar i reconec que moltes vegades doncs, és un procés... que has de fer un esforç, no? Perquè dius, home, si és que ara tenim una dinàmica totalment normalitzada, però lo normal també és parlar d'allò. Arribem a l'aeroport i dius, per fi podrem anar a dormir a casa. I llavors veus el cotxe al davant i 25 cotxes al darrere. I tots van venir a casa. Tothom ve a casa. I sí, tothom venia a casa, efectivament. I vam arribar a casa i vam haver de fer sessió fotogràfica amb la Ona a casa. Què feien tota aquella gent allà? Et volien felicitar. Sí. Els clients del despatx. Els ja fer descompte. Si veniu a l'aeroport us faig el renta gratis. Tenir una criatura adoptada no és ni una moda ni és una cosa fàcil, al contrari. A darrere hi ha una feina molt més important que un fill biològic. La societat té molts prejudicis. Els estàndards els té molt ben delimitats i quan se surt alguna cosa de l'estàndard doncs tens preguntes sobre per què i per què no d'una altra manera i, bueno, doncs, noi... El moment que van entrar a l'habitació pensem que portava... I la fava de la seva mare, mireu quina cara fa. La fava. La fava. La poeta. Ja has trobat el meu cantó bo? Ei, tu per què em graves? Ona, que et toca. I ens deu, oi?